de tot tipus de material natural, com és el bambú, el ratan, tot el que sigui matèries primes. Després també tinc la marca d'exterior, que és la que podeu veure en tot el que és alrededor de l'estand, que és de fibra sintètica i és completament per exterior. L'avantguarda no està discutida amb la comoditat. Per això, en Fira Habitat València poden trobar-se mobiliari tan pràctic com aquestes cadires flexibles que n'ocupen apenes espai. No obstant això, poden seure's en una d'estes fins a 12 persones. L'objectiu d'esta fira és ser el generador d'idees i passió, amb la finalitat de convertir-se en el motor de la indústria. Pues García Ferrer es una empresa de mueble valenciano, tradicionalmente ebanistería, y lo que plantea es una ruptura con el diseño clásico y entra dentro de ofrecer un producto muy imaginativo que transmite mucho a los sentidos y que, digamos, propone dentro de lo que sería un mobiliario de vanguardia. Aporta el diseño al buen hacer del ebanista. Bueno, la idea es que como es un producto muy imaginativo, ¿no? Facilita mucho cualquier tipo de inserción. Entonces la idea era entrar en el mundo de los sueños. Tú cuando deseas algo, te cuesta llegar, y llegas a un punto donde te encuentras algo que te sorprende. Y esa era la idea, un poco el cuento de Blancanieves. Vamos, la línea del stand va en ese sentido. Passejant per Fira Habitat València és inevitable parar en la zona de clàssics. Així, quadres, il·luminació i mobles s'exposen per a un públic molt més tradicional. El mueble clásico siempre tiene un peso. Es un mueble que la gente lo busca. La gente joven pues siempre busca una tendencia más recta, pero la gente un poco más mayor busca el mueble más clásico. Pues podemos encontrar novedades sobre el clásico, novedades sobre acabados, nuevas tendencias. Volvemos a encontrar el clásico más de ebanistería, más de tallas, pero siempre con decoraciones modernas, tiradores actuales, pátinas, algo más actual. Volvemos a tener una tendencia antigua en cuestión de lo que es la ebanistería, las tallas, pero tenemos una actualidad en cuanto a acabados, tiradores nuevos, colores fucsias, colores negros, todo mucho más actual. En cuanto a los acabados, es moderno, pero las ebanisterías son clásicas, tendemos hacia atrás. Pies Reina Ana, chipendals, volvemos a aquella ebanistería clásica. Idees i passió Fira Habitat València acull enguany de nou la 8a edició del Saló Nude, el gran viver del disseny espanyol. Nude és la nova porta d'entrada de nous creadors a la indústria de l'hàbitat. En el nostre stand hem volgut transmetre la reflexió del dissenyador en àmbits que normalment no actua o que no hi treballa i que creiem que són importants i que són molt propers a la gent del dia a dia. I en aquest cas el que seria la inactivitat física de molta gent i la comoditat de fer-ho tot el més fàcil possible molts cops. Doncs en realitat són mobles que actuen igual al que els hem posat com un petit o entrebanc o esforç extra perquè la gent s'hagi d'activar o moure, fer un esforç extra fent utilitzar aquests mobles, que és com el penjador, haver d'atrapar fins a una altura més elevada de lo normal per aconseguir o penjar o despenjar la roba. Els calaixos de la taula estan posats, el que vol dir que si t'oblides d'algo has d'aixecar-te i donar la volta i agafar-ho, i en el cas de la làmpara, que potser l'esforç és el menys visible, però és el més constant perquè no té un peu que la subjecti o que la mantingui dreta, i si al tenir un sensor de verticalitat i horitzontal, si no està de peu, no fa llum. Per tant, és un objecte que no seria gens funcional i necessita que algú l'estigui aguantant. A veure, ens agrada molt aquest tipus de projectes, però també veiem que és complicat aquí a Espanya, sobretot
viure d'això. Llavors ara, doncs, no sé, deixar-nos veure les fires, veure què passa, com reacciona la gent i ja es veurà què podem fer. La veritat és que estic esgotadíssim. M'he passejat tota la Fira del Moble de València. Hi ha moltes idees, moltes propostes. Així és que, si no els pareix mal, jo vaig a quedar-me així descansant, reflexionant, meditant sobre quin moble me compre per a decorar la meva casa. Molt bona nit. Bueno, y de una exposición, la del mueble, a otra exposición muy valenciana. Y esto tiene que servir ya de colofón del 7D. Bueno, esta es la que la gente hacía colas y colas para verla. Y colas en la puerta de Bancaja. Así es, ¿Sabes uno pasaba de madrugada y estaba allí la gente allí en cola y tú, pero esta gente ¿qué hace? Ver la exposición de Sorolla. ¿Sabes de qué exposición te estoy hablando? Claro, la de Sorolla. Pues ya lo decía nuestro compañero Alex, yo creo que nos va a servir para cerrar nuestro especial de 7DN en Nochebuena. Con un poquito de cultura. Con un poquito de cultura, y además que de todas las exposiciones que hemos visto en la Comunidad Valenciana, yo creo que esta es la que se merece el sobresaliente. Claro que sí. Una valenciano. Exposición que ha estado durante muchísimos años en Nueva York y que también ha recorrido el mundo entero y que después de tanto tiempo regresaba a casa. Aquí en Valencia, claro que sí. Aunque no se va a quedar, para pena nuestra. Se vuelve va otra para vez. allá. Pero bueno, una exposición donde podemos ver lo mejor de Sorolla, de este pintor de la luz valenciano. Así que con Sorolla casi que nos vamos a despedir, pero ahora venimos y les contamos.